Companys, bona tarda, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis. Podríem dir nou, no, però seminou sí. Tenim un pis de 90 metres útils que té piscina comunitària, balcó per davant i per darrere, encarat a sud, i a la part nord també, i té ventilació creuada. Mireu quin menjador més maco. Com sempre, us venim oferint els millors immobles que tenim a la nostra zona, la part Pardinyes, Balàfia, Ciutat Jardí. Mireu quin solet, quin dia més maco, quin dia més maco. Ara encara no, però d'aquí 4 dies disfrutarem d'aquesta piscineta. Un balconet i tenim l'habitació principal també que surt directament amb aquestes vistes. Mireu si és maco l'edifici, és simètric amb aquest d'aquí. Té una zona, com veieu, per als crios. Té una zona de piscina i a més té un raconet aquí a banda esquerra, diguéssim, i té per jugar a ping-pong. Mireu, que us presentaré el tema de les habitacions. Aquest pis té 3 habitacions, 2 quartos de bany. Té armaris empotrats i tota la carpinteria en faig. Aquí té un petit distribuïdor, entraríem a la suite principal. La suite principal, els seus armaris, mira que maja, és d'una sola propietària i ara se'n va anar i ens l'ha deixat aquí a la venda. Aquest armari forrat per dins, impecable està. Mira el quarto de bany, per ser un quarto de bany d'una suite és molt majo. El seu plat de dutxa més gran de lo normal, radiador Baiolet, griferia termostàtica, les claus de pas, ho tenim tot. Mira, anirem, aquest seria el quart de bany que d'ús general, diguéssim. Tenim lavamanos amb semipedestal, una banyera, per si sou més de banyera, griferia termostàtica també, la carpinteria, el parquet, la veritat és que està impecable. Aquesta habitació és una habitació que seria agraïda, seria una habitació doble, perquè ja tenim tot l'armari empotrat a dins de l'habitació, que per tant ja no caldrà utilitzar res més. No ocuparem res més d'espai posant mobles, ja el teniu fet a mida i forradet per dins, no com aquests que a vegades se veuen que són més cutrets. Entrem, aquesta seria l'habitació individual. És la típica individual que hi ha. Aquest edifici és del 2010, amb piscina comunitària i té plaça de pàrquing també per que voleu anar amb el vehicle, que és el seu. Mira, que maja la cuina per aquest costadet. Té la zona de cuina calenta i per l'altre seria el mobiliari i el tema del fred. Tenim una porta a l'accés amb carpinteria d'alumini que té un pany de seguretat perquè no puguin obrir els crios. Obrim la porta i tenim la zona de neteja, diguéssim. La zona de neteja és un balconet que té la seva galeria tancada amb la caldera i és bastant pràctic per fer estendre la roba i així. Tot un altre tancament de galeria i molt correcte. I hem deixat el balconet aquí perquè pugui tenir ventilació natural a l'exterior, l'habitació que tenim. Ja sabeu on estem aquí situats, entre Pardinyes i Balàfia, i la veritat és que és bastant majo tot. Molt bé, companys, doncs amb aquest vídeo espero que us hagi agradat i no dubteu en trucar al nostre telèfon 973 10 22 86 i us animeu a veure'l perquè crec que se n'anirà de les mans. El preu del pis està per davall dels 180 i per la zona estan anant un piset com aquest sobre els 200 i alguna cosa. Aquí ja podeu entrar directament a viure i no cal fer-li res, és que ni pintar. Per tant, us convido a que us animeu. Ja ho sabeu, Arquitect 360, la vostra immobiliària de confiança. Ens veiem aviat.